professionals, va demanar que va presentar la renúncia al càrrec de president i de manera pactada la renovació del president segons el reglament d'Esquerra Republicana, o bé pot ser per congrés regional o també pot ser per una majoria qualificada de la pròpia executiva regional, i per tant vam fer una executiva regional i bueno, en aquell moment vam, per unanimitat, va determinar que jo ocupés la presidència de la federació i el proper congrés regional evidentment ja es presentarà la candidatura pertinent per tal de fer una renovació d'executiva via congrés. Simplement això.